Merci, Anne. Hola, Noémie. Hola, com aneu? Bé, bé, i tu? Perfecte. Seu a punt per anar a treballar a la universitat? Sí, podem anar. Anem. Heu avançat el treball? Sí, sí. Noémie? Oh, sí, una cosa extraordinària. He fet 5 pàgines. Doncs ja podem treballar. Sí. Mireu el que he fet. Un treball de recerca amb tot el que cal. D'un costat el català rossellonès i de l'altre el català septentrional. És perfecte. Esteu aquí? Sí, pots venir. Adiu. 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 Em puc seure aquí? Sí. Tens cadires aquí, eh? Pots seure al Noémie. teu sac. Treus el teu sac. Però per què arribes ara? Doncs perquè jo he rebut el missatge que eren les dues. Però no has rebut el mateix que nosaltres? Sí, t'he enviat un missatge per dir-te que era a la 1. Ah, doncs m'he equivocat. Ja que fa una hora que t'esperem, ens pot presentar el que has fet o no has fet res? Doncs sí, he fet una entrevista amb el senyor Joan Petaví de Xona i m'ha respost totes les meves preguntes. I les tinc aquí. L'estic buscant. Durant aquest temps podríem fer un cafè, no? És hora. Sí. Sí, Si voleu, sí. Jo em quedi aquí. És estrany, no? Sí, no és el seu costum d'arribar així, sí. Ara que no hi ha ningú... Això és fet, bruixa. Però segur que tot va bé, Sara? Sí. I amb la Noémie també? No sé per què. Perquè la seva actitud amb tu és un xic estrany, no? No sé, jo ho trobo normal. Has intentat parlar amb algú? La veritat és que no ho he intentat, però crec que no val la pena. No val la pena. Sí que sí, I ara us faré escoltar la gravació que he fet. Bona idea. Per on és? No el trobo. I per canviar una altra vegada no tens el teu treball. No. Aquesta vegada sí que no m'equivoqui. Que estrany. Però cap problema, tinc la solució. Tinc un veí, és un caçaire, utilitza el rossellonès cada dia. De veritat. Sí. No funcionarà. Però, a més, podríem anar cercant Joan Petaví de Xona. Sí, crec que és aquí. Anem? Feu com voleu. Sara, espera, t'he de dir una cosa. Sí? Ai, per què em fas això? Però què he fet? Ami, la teva amiga. Però no he fet res. Saps que jo sóc millor que tu? Et tu ets una podrida, una bruixa. Queda't al teu lloc. No arribaràs a res dins la teva vida. Em vas a plorar. Què passa, Sara? Ara, n'hi ha prou. Parem de jugar. Si ets víctima d'assetjament o testimoni de qualsevol abús, que sigui verbal, físic, infantil, de gènere. O si tens qualsevol dubte, No esperis a demanar ajuda.